haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre, un altre país fora casa teva i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics, jocs d'una altra mena. Duries vestit de sac o de seda, sabates de pèl o tosca espardenya, o aniries nu, perdut per la selva.